back in ETV. Hola a tots i benvinguts a un nou programa de Balcony TV València. Jo sóc Cris i avui gravant des de l'hotel Holiday Inn vinc molt ben acompanyada per el grup Tardor. Benvinguts, xics. Mos tocareu la cançó 27. Espero que ho disfruteu. Hem crescut sense creure que estàvem creixent. Hem pensat tindre-ho tot i ara no tenim res. No he dormit massa bé, no sé quina hora és. Què puc fer quan el meu millor truc no et sorprèn? Quin dia més estrany. Tenim la sensació d'haver-ho viscut tot i queda tant per viure. Qui té la inspiració per escriure el guió que havia de fer riure. Volíem fer un pla seqüència que passara a la posteritat. I a un minut del final ens hem quedat en blanc. Fer-me un regal, la dignitat que el meresc. Cada pas endavant em fa sentir més ple. I avui celebrarem que avui és un dia més. Ple de pols, ple de llum, ple de nosaltres. Bon dia i per molts anys. Tenim la sensació d'haver-ho viscut tot i queda tant per viure. I té la inspiració per escriure el guió que havia de fer riure. Volíem fer un pla seqüència que passara a la posteritat. I a un minut del final ens hem quedat en blanc. Saps que el temps són les ferides que saps que el temps són les ferides que tens. Saps que el temps són les ferides que tens. Saps que el temps són les ferides que tens. Bueno, Tardor, moltíssimes gràcies per estar ací avui amb vosaltres.
És un verdader plaer. Bueno, la veritat que ja era hora de tindre una banda de rock valenciana que vinguera al nostre balcó i que cantara la nostra llengua, i vosaltres heu sigut els primers. És tot un honor encetar aquest aspecte, no? De ser el primer grup cantant en valencià que ve a Balconi TV i és un plaer per a nosaltres. I damunt també esta cançó, 27, que l'heu tocat en un format molt especial i que damunt per a vosaltres simbolitza molt. Bueno, per a mi és una de les meves preferides del disc, tinc que dir-ho. La lletra i la música són precioses i sabem que n'hi ha una persona molt especial que te va ajudar a fer la gravació, veritat? Sí, moltes gràcies per això que dius de la cançó. És una cançó especial, és una cançó d'aniversari i és una cançó que en la gravació vam tindre la sort, almenys personalment, de poder comptar amb mon pare a l'hora de fer els cors en la tornada de la cançó. I bé, és especial perquè va ser mon pare qui, quan jo era molt menut, tenia 9 o 10 anys, em va regalar o em va deixar la seva guitarra i jo vaig començar a aprendre a tocar amb ella, per tant, és prou simbòlic el que passa en esta cançó. A més de molt bonica, vos invitem a sentir totes les cançons del vostre nou disc, Una ciutat invisible, que la veritat que està tenint tot un èxit i heu fet una gira en 2015 impressionant. A més, se comenta en els mitjans de comunicació que sou un dels grups en un ritme molt frenètic, heu arribat a fer fins a 40 actuacions en un any. Això, tirem comptes si són una actuació a la setmana. Com se compagina això a nivell personal i professional? Sí, la veritat és que no hem parat en este any. Teníem moltes ganes d'actuar a tot arreu, de fer molts concerts, de que molta gent escoltara les cançons d'Una ciutat invisible i així ho teníem clar des del principi, no? Ho vam plantejar d'aquesta manera i, com tu dius, hem fet 45 concerts en un any, hem vist molts llocs i hem gaudit molt en moltes nits diferents. A més, el nou disc és tot un èxit. Esteu nominats a un premi també per millor disc de rock valencià, millor disseny i millor videoclip per la cançó Energia. Sí. Tu tens els millors títols, comenta-mos-ho. Sí, just, ho has dit perfecte. Estem nominats en els Premis Ovidi, que són els premis de la música en valencià, que aquest any just es celebraran al Palau de la Música, que està proper d'ací, per primera vegada en la història. Serà una gala molt especial i, com tu has dit, estem en 3 categories i esperem que a veure si hi ha sort i cau alguna. Segur que sí, perquè la veritat que seria un reconeixement per al vostre bon treball, que s'ho mereixeu. Bueno, ja me falta dir-vos quin és el vostre plan per al proper any, 2017. Bé, en 2016 podem avançar que llançarem alguna cosa nova que ara anem a preparar, que anem a parar uns mesos per a descansar, que ho necessitem després d'un any molt actius, i que hi haurà sorpreses per a 2016. I que no pararem, per descomptat. Ja tenim ganes de saber-les. Bueno, pues la veritat que ha sigut un plaer tindre-vos així. Vos desitjo el millor a nivell personal i professional. Jo soc Cris i me despedisc fins al proper show de Balconi TV València. Adeu. Adeu. Gràcies. Back in ETV.